el que avui hem signat és el certificat de defunció de la presó model, l'entesa com a institució després de 113 anys d'història i això fa que es pugui completar el procés de tancament que vam iniciar fa unes setmanes i que ha d'acabar el mes de juny. El primer dels punts i essencial és a posar sobre el paper el manteniment de tots els llocs de treball, de tots els treballadors dels serveis penitenciaris. Altres acords importants són el de fer possible que aquells treballadors amb destinació definitiva a la Model i que tenen 62 anys o més puguin continuar treballant en els altres centres penitenciaris que hi ha a Barcelona, Batràs o el Centre Obert de Trinitat Vella. Eh, també aconseguim, eh, aconseguim que es pugui, puguin mantenir les condicions laborals dels treballadors en relació als horaris, en relació a les vacances, en relació als permisos, o establim una indemnització per a aquells treballadors que hagin de desplaçar-se de fora de la ciutat de Barcelona de 282 euros a banda d'altres compromisos a més de detall que consten en un acord de 17 punts acordat amb la majoria dels treballadors de la presó model dels sindicats representatius.